Gerard. Jo em dic Xavi. Mira'm Antonio. Alejandro García. Noemí. Jo, Paula. Nil Hernández. Àlex. Jo, Alba. Mari Carmen. Sònia. Cristina. Raquel. Andrea. Jo, Andrea, i ella, Georgina. Què desitgen? Jo, Esther. Jo, Lídia. Josep. Cristina. Vivi. Jo, Mar. Jo em dic Marta. Maria Herrero. Sílvia Comellas. Ah, Cristina Bécares. Amanda Tàpia. Maria. Nadine i... Janira. No sé cuál es más bella, si la mar, la vela o la estrella, y las tengo al navegar, las tengo al navegar, las tengo al navegar, la estrella, la vela y la mar. El millor invent, hòstia. El millor invent que s'ha fet mai. Guau, pues no sé, hay muchos. Uy, el mejor invento que se ha hecho nunca. El millor invent. Ostres. Tia. El millor invent. El millor invent... La telefonia mòbil. L'internet. El mejor invento, subir a la luna. Electricitat, suposo. La rentadora. Abans les dones tenien que anar a rentar, rentaven a mà, es feien malbé les mans, no centrifugava... Mare de Déu, es nota que sóc mare de família, no? Les vacunes, tot això, més tema medicina, jo crec que és el millor invent. Més que roba, electrodomèstics i tot això, medicina i... en general, eh? Els antisèptics. Bueno, perquè sense els antisèptics no seríem on som, de bones a primeres. I realment tots els avenços que s'han fet en medicina, bueno, que han permès avançar una mica a nivell científic, etc, etc, han sigut gràcies als antisèptics. Vull dir, si no, només un tall et podrien amputar el braç. La PlayStation. Jo diria que el mòbil. PlayStation és un invent que... bueno, que s'ha vengut a tot el món i crec que ha sigut de gran importància per als joves de la meva edat. Jo el mòbil perquè és una eina que serveix per... contactar amb els pares si et passa qualsevol cosa, o amb la família si no la veus o està molt lluny, jo què sé. La fregona, no? Bueno, este, va deixar de fumar, no? A mi el mejor invento que lo he descubierto hace poco es un le llamo Manolito, se llama vibrador, ¿no? Que tiene también un cacharrito para la pipa, la vulva, ¿cómo es diu? El calentabiberones, el esterilizador, totes les coses de nadons. Són perfectes, perquè abans, jo no sé com s'ho feien, però ara hi ha molts invents que són tonteries pels nens, però van superbé, saps? Que penses que abans com s'ho feien, però bueno, rotllo, jo què sé, els calentabiberones, l'esterilitzador, coses que necessiten ells, els cojines de lactància, que és que a mi àvia em diu que no servien per res, doncs pues van perfectes, tu. Si el tens, el tens, tu. I coses pels nens. Jo, el millor que han fet ha sigut avançar la feina per les mares. Potser el rellotge. El millor invent, jo penso que el telèfon. Obre moltes portes i és un sistema de comunicació molt, molt important. Penso que ha marcat una era. Quan es va inventar el telèfon ha sigut una cosa que en el passat tu li diguessis a una persona que amb un telèfon es poden comunicar d'una altra punta a una altra o fins i tot enviar fotos, missatges, penso que és una cosa extraordinària. Bueno, m'ho van inventar. El mòbil, sí. Sí, bueno, va dir el cotxe, jo, però... O algo, però... Sí, no. Viatjar d'un cantó a l'altre sense platilla volante abans de trobar-te a la casa teva. Bueno, és una habitació quadrada però es transforma de forma, segons la dimensió de l'ull. Home, has de tirar-te de cap al mar en forma de papallona per descobrir-ho. No sé, ara tothom et diria a l'internet, però clar, no hi ha molts invents darrere d'això que han estat més importants. L'automòbil, el cotxe... No. És que ara no podríem viure sense moltes coses, vull dir, clar, començant per la llum, els sí, avions i pels que vivim fora de casa, hi ha moltes coses importants, que abans ens hauríem d'enviar una carta o coses d'aquestes, o sigui, sí, hi ha moltes comunicacions, mitjans de comunicació. La rentadora. La roda. L'anestèsia. Sobretot l'epidural, això ho saben totes les dones que han parit. Segons mi mare, la rentadora. Bueno, ara per ara, amb la calor que fa, jo crec que l'aire condicionat. És el millor invent. Per mi l'encenedor, el foc, diguéssim. L'encesa de foc, eh?
cuina. A part de l'aire condicionat, la tele. Oi? Em distreu molt i he de mirar de no estar tantes hores davant de la televisió. Jo crec que la llum en general, perquè la llum després ha sigut... gràcies a la llum s'han desencadenat una sèrie d'invents que ens han millorat en la vida quotidiana. La dutxa. Hombre, para mí tiene de mierda, ¿no? No sé. El cotxe, diria jo. Sí. Habrá también que saltar a la pata coja. Habrá que coleccionar sellos de Nigeria. No todo va a ser follar, no todo va a ser follar. Habrá también que apretar esa tuerca floja. Y habrá que ir a trabajar, no todo va a ser follar. Por una miseria también habrá que llevar a arreglar el coche. Y habrá que quitarle el polvo a la biblioteca. No todo va a ser follar, no todo va a ser follar. Habrá que cerrar el bar al morir la noche. Y habrá también que pagar, no todo va a ser follar. Lo de la hipoteca, no todo va a ser follar. ¿Qué invento me gustaría que saliera? Que s'inventés. Quin invent m'agradaria que s'inventés? És que com hi ha tantes coses inventades ja, és complicat. Clar que sí, o jo. No ho sé, és que ja hi ha moltes coses. Bona pregunta, aquesta. Que m'agradaria que s'inventés? Ostres, aquesta és més complicada encara. Que què s'hauria d'inventar? Què ens agradaria que s'inventés? Que la realitat virtual ja existís bé, no? Això que estan molts a... Doncs va, ja. Jo això, a mi em mola aquesta cosa. Potser no és algú que faci falta urgentment, però estaria bé, si els microones t'escalfen alguna en 30 segons, una màquina que et refredés alguna cosa bastant, però també en 20 segons o 30. Té estudis, en sap. Pues no sé, algo de medicina que curara, por ejemplo, como, por ejemplo, el Alzheimer, o que curara algo fuerte, porque la gente, o el Parkinson, algo fuerte, eso sí que me gustaría. Si algo va a purificar l'aigua i que algun lloc on no poden faltar aigua, pues poguessin beure o alguna cosa així. Ve un molt típic, la màquina del temps. Al futur. Per poder veure què ens esperen els pròxims anys. No ho sé, probablement la teletransportació. Sí, per què no? Sí, tant. Curiositat. Curiositat. Sempre he tingut molta curiositat pels planetes i Mart sempre m'ha agradat molt. O amb algú per anar més ràpid als llocs, això m'aniria molt bé. Algú que suprimís els trens, ara que he d'agafar el tren, això m'aniria superbé. Telepatia. Per comunicar-te sense cap eina així artificial. Bueno, a veure, per exemple, ja tenim el robot aquest que escombra tot el rotllo i aniria molt bé algú que fregués també. Poder ser així, passes el robot d'escombrar, acabes, posa't l'altre de fregar, tot net, i no sé si està inventat, però a mi m'aniria perfecte, perquè tinc dos gossos i mira, gossets, els cabells fora i després freguem, i tot llest. No sé, a mi m'agradaria volar. Inventar una màquina que donés amor, per exemple, que la gent fos més amorosa i tingués més ganes de fer coses bones pels altres. Seria un bon invent. Una màquina per traslladar-te d'un lloc a l'altre. Sí, sí, just. Com s'ha dit això? Un teletransportament, això. Per teletransportar-te. Perquè el meu nòvio era holandès i el tenia que veure cada mes. Si tens això, fas així i ja estàs. Clar, una porta, com a Doraemon. Pues eso. El viatjar més ràpid, no? El teletransporter, o com es digui. Sí, jo voto per això, perquè també vist lluny d'aquí i seria molt pràctic venir a veure la família i aquestes coses. Ostres. Una màquina que curi el càncer estaria força bé. Hosti, sí. Sí, sí. Alguna cosa perquè no faci tanta calor l'estiu. Màquina del temps, és molt demanar. Jo algú per teletransportar-te i no haver de fer tants mitjans de transport. Ai, anava a dir algú molt friqui. El casquet volador. Per mi seria el millor invent. Sí, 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 sí. Algú que poguéssim anar més ràpid. A veure... Sent realistes, algun mitjà molt menys contaminant, o res contaminant. Però en general, no només cotxes, sinó tot en general, fàbriques, tot.
una forma de que els bancs no estiguin tan ofegats a les persones. Un sistema que els bancs no es puguin aprofitar tant de les persones. Mi alegre canción iba a ser mortuoria y ya están las cuentas de mis 100 amores, que claro que sí fueron los mejores, y si queréis más, yo de 1000 amores. Y ruede la rueda y gire la noria.